Molt bon dia, és 5 de febrer. Avui us parlo de les modificacions que ha anunciat la Generalitat que seran vigents a partir de dilluns que ve, de l'evolució de les dades del Covid a la nostra ciutat en aquesta darrera setmana. Us parlaré també per què ens trobem avui aquí, en el carrer Sadolitx, i finalment acabaré explicant-vos les activitats de Carnaval. Comencem pel principi, per les modificacions que ha anunciat la Generalitat que són vigents a partir de dilluns que ve. Us puc anunciar que no són molt substancials, són unes modificacions molt minses, molt suaus, i que l'únic que impliquen és que s'ha afegit una hora més en els bars i restaurants per poder tenir obert en el matí, en l'horari d'esmorzars, que poden tancar, en aquest cas, a les 10:30 del matí, i també a l'hora de dinar, que en aquest cas podran tancar a les 4:30 de la tarda en comptes de tancar a les 3:30. També s'ha afegit una modificació en quant al confinament, que deixem d'estar confinats municipalment i passem a tenir un confinament comarcal durant tots els dies de la setmana. Recordeu que també està vigent el confinament nocturn, en aquest cas de les 10 de la nit a les 6 del matí, que també està vigent. I finalment també una petita modificació en què poden obrir els gimnasos, en aquest cas amb un 30% del seu aforament. Si veiem les dades del Covid de la nostra ciutat en aquesta darrera setmana, us haig de dir que hem tingut una modificació no gaire substancial. Estem al voltant d'unes 60 persones afectades, en aquest cas confirmades en PCR positiu, i que la taxa de reproducció està propera a l'1. Això ens indica que estem encara en uns nivells alts i que hem de mantenir encara aquestes mesures de prevenció per mirar de reduir aquesta taxa de reproducció, que ens indica quina és l'evolució que tindrem la setmana que ve. O sigui que hem de mantenir les mesures de prudència. Ens trobem en el carrer Sadolitx, l'únic carrer de Sant Feliu de Guíxols que, com veieu, no té cap mena d'urbanització, ni voreres, ni asfalt, ni enllumenat, ni serveis de clavegueram ni d'aigua potable. Això canviarà. Això canviarà en les properes setmanes, perquè iniciem l'obra, la reforma integral d'aquest carrer, dotant-lo de tot allò que no té. Començarem les obres a finals de febrer, duraran uns 4-5 mesos i aquest carrer passarà a estar totalment urbanitzat, que ja us dic que és l'únic carrer en trama urbana de la ciutat de Sant Feliu de Guíxols que no té aquests serveis ni està urbanitzat. Passarem a fer les voreres, l'asfaltat, l'enllumenat, la xarxa de clavegueram i també la xarxa de l'aigua potable. Vull dir, serà una intervenció totalment integral. I finalment us parlo del Carnaval, que en aquestes dates ja començàvem a iniciar el Carnaval. Demà, dissabte, seria el dia del sopar de colles i així tota la setmana que ve mantindríem les activitats de Carnaval. Sabeu que aquest any el Carnaval no es pot desenvolupar de la mateixa manera que ho hem vingut fent durant tots els anys de la nostra història, que és una festa molt estimada a la nostra ciutat i que se segueix massivament. Hem fet i hem col·laborat amb l'associació de colles també per mirar d'oferir alguna de les activitats i heu pogut veure en aquests moments per la ciutat com tenim aquesta exposició en el carrer de totes les fotografies dels carnestoltes de la nostra història més recent. Veureu també que a partir de demà s'inicia una sèrie d'activitats a les xarxes on els carnestoltes ens demanen que ens animem i que fem alguna de les activitats de Carnaval. Jo us demanaria que aquests dies seguíssiu les xarxes de l'Ajuntament per tal de veure quines són totes les activitats que podem fer des de casa nostra, però per poder mantenir la flama viva del Carnaval, que ja us asseguro que l'any que ve vindrà amb molta més força. Vull dir que seguiu les xarxes per veure com anem avançant. Doncs res més per avui. Espero que passeu un molt bon cap de setmana i ens tornem a veure la setmana que ve. Fins la setmana que ve.